Andrea, Ei, senyor Coll, què hi fa aquí a la platja? he vist que et submergies per agafar alguna cosa. Sí, he trobat això. Creu que és antic de veritat? Realment ho sembla. Et deixes fer-li una foto? Filla, fa 9 mesos que no paguem la hipoteca de la casa. Sí, ja ho sé. Però tu m'ajudaràs, oi que sí? A partir d'ara tot anirà millor. Tu protegiràs la nostra llar. Què ha passat? Estàs bé? Em trobo fatal i no sé de què pot ser. Tot és pura superstició d'aquells temps. No crec que sigui cap fantasia. Acabem de provocar la mort d'un home.